I després jo crec que és important que destacar que l'excel·lència sempre té premi i que aquest és un país que permanentment dona exemples de persones que són excel·lents, que són excel·lents en la seva feina i que no es conformen amb ser simplement els primers, sinó que volen ser els primers amb un grau d'excel·lència més que notable, no? Tu parlaves d'orgull de país i estic absolutament d'acord amb l'orgull de país, però reconeixem que som un país petit, però que tenim coses de país gran. I els dos exemples que avui tenim davant, casualment, amb dos temes tan diferents com és la cuina i la medicina, talents com aquests únicament surten en països grans, i nosaltres tenim l'enorme sort que això surt en països petits, no? Fem coses, hi ha molta gent que fa les coses bé, i després som un país que a més es defensa, i després parlarem segurament amb dignitat de les humiliacions permanents que té, i es vol focalitzar a tot amb el tema dels xulets, sinó que els xulets únicament és la conseqüència de molts i molts anys de voler posar el poble català en una situació que no era la que li tocava i de veure a tanta i tanta gent postrada simplement perquè el govern de Madrid no vol guanyar, vol humiliar un poble. A veure, jo crec que Espanya no és una cosa estranya en la resta dels mons, les tensions territorials que hi ha, o sigui, tensions territorials dintre d'un mateix país existeixen aquí i existeixen en altres països, a Europa i a la resta del món. No és una cosa especial i única. El que passa és que aquí totes les diferències, totes les singularitats, les agafem, les excitem, per tal de que sigui o que vagin sempre a la contra de l'altre. Estàvem parlant de medicina? Sí. Espanya té dos premis Nobel de medicina. Dos. El Severo Ochoa i el Ramón y Cajal. No són catalans, desafortunadament. Podien haver-ho sigut. Però clar, ara aquí estàvem tots molt excitats parlant del nostre, però a vegades també va bé que obrim una mica, ens obrim de mires, no? I veiem que som un gran país, evidentment, Catalunya ho és, i ho és també Espanya, i ho és també. I en el tema que parlàvem, el tema de la investigació, és molt necessari, i jo soc de les que pensa que no s'ha fet prou inversió com s'havia de fer. S'havia d'apostar molt més, perquè el que demostra és que tenim una gran capacitat de generar persones que s'esforcen, persones que treballen, persones que són líders quan s'esforcen i treballen. I per tant s'ha d'apostar per aquesta gent. Estava fent una visió una mica comunitarista, en el sentit que allò que importa és el país. No, el que importa és la gent. El que importa és la gent. I la capacitat que té la gent de treballar i esforçar-se. Jo no tot ho fiaria a parlar del país, el govern i les seves institucions, perquè, Rafael, escolta, països amb tensions territorials i polítiques, et puc parlar del cas d'Israel. I no obstant això, és un país líder en investigació i en recerca perquè justament la seva gent ha sabut crear estructures individuals, des del treball individual de cadascú, de crear societats, perdó, com són les startups, que ja són pioners, i han creat investigacions a part d'allà. Per tant, no focalitzem sempre en les tensions i en els errors. Quina part del que he dit m'estàs discutint? No, perquè no ho sé. No, és que estaves dient... No t'estic discutint. Estic dient que com que aquí hi ha tensions territorials... Sí, però has tingut que anar més d'un segle... Has tingut que anar més d'un segle... Per, I què vol dir això? I què vol dir? Escolta, que Espanya era molt bona fa un segle. Escolta, 1906, Ramón y Cajal, 1959... No n'hem fet més de premis Nobel. Perquè durant molts anys la dictadura, per lo que menys va apostar, va ser per la investigació. Però és que ara no estem a la dictadura. Ara no estem a la dictadura. No, però un premi Nobel no s'aixeca en una setmana, ni en un mes, ni en un any. S'aixeca després d'unes dècades. Tant de bo, el senyor dels que hem parlat, el Baselga, el Fuster, tots aquests acabin sent premis Nobel. Ens estarem molt orgullosos. El que vull dir és que a vegades també va bé alçar una mica la mirada. Sí, però quan passen aquestes coses amb tensions territorials, que tens tota la raó que existeixen, no únicament existeixen, com tu has dit, en un lloc com Israel, sinó que existeixen a Escòcia i es pot votar, existeixen al Quebec i es pot votar, i existeixen a Catalunya... I casualment, quan es voten, diuen que volen estar units, que també és curiós, També és curiós, És que això és la democràcia. Serà que potser quan estan junts treballen millor. Fixa't si és collonot que intentes no entrar en la discussió, perquè ara no entro a discutir si a favor o en contra, només dic
convindria que en un sentit o altre, no, en el que jo defenso o en el que defenses tu, estic molt orgullosa que tinguem dos Premi Nobel de Medicina. Perdona, estic molt orgullosa. Bueno, sí, home, i 25 d'altres coses. No en tenim. Jo del que sí que estic orgullós... Té més Premis Nobel a la meva universitat que Espanya en tota la història. Bueno, fantàstic. Per això ja estàs allà. Escolta, i no estàs aquí. Per això estàs allà i no estàs aquí. Jo que sóc dels que no penso també que hi hagi... Jo no sé si és algun fantasma, però estic aquí. Però una pregunta, tu ets militant del PP, no? Hòstia, mira, si seguim això, m'aixeco d'aquesta tèrbola i marxo. Sí, però ho dic no? De veritat, eh? Ho dic de veritat, Sant Martí, eh? Ho dic de veritat. Ets de militant del PP o no? Jordi, jo per què estic a aquesta tertúlia? Estàs convidada perquè ets una bona tertuliana, vale. Ho dic sempre. Et queda clar? Estic aquí igual que tu, eh? Sí, però ets militant del PP o no? Ho dic perquè... Marxo. No marxis, deixa que has d'estar, perquè has de marxar. Ara se'n va. No, perquè jo no estic aquí, a mi no se'm convida aquí per això. Bueno, seu al micro, seu aquí. Però ets militant del PP o no? És molt fàcil. Sí, ja està. Ets molt fàcil. Estic aquí perquè m'ha convidat el Jordi Basté. Molt bé. Igual que tu. Perquè tu tens dret a estar aquí, jo no. Calma. La meva pregunta. Ets militant del PP o no? No t'he preguntat per què estàs aquí. No t'ho pregunto. Això contesto jo, no passa res, ja està, punt, sí. Estem aquí amb la broma, és que, Xavier, de veritat, és que demostres una tonteria impressionant. No, és tonteria. Tu dius per què estàs aquí, potser perquè ets amic del Francesc Homs, és que si vols ens posem així, també. Jo no t'he preguntat per què estàs aquí. No et posis còmode, no et posis nerviosa. Però de què estem parlant? Saps per què t'ho pregunto? Perquè la gent ha de saber qui opina amb llibertat i qui té la disciplina de partit. M'entens? Jo no estic dient perdona, que tu amb això, convidat... Perdona, Xavier, amb això et diré una cosa, i no és per defensar l'Andrea, que es pot defensar sola. T'he de dir que la persona que he sentit més crítica amb el PP... Molt bé, però si ets militant del PP... És Andrea. Si ets militant del PP, estàs subjecte a una disciplina. I això ho sap tothom... Això ho sap la gent que és militant del PP. Perquè els truquen, perquè els hi diuen el que han de dir, i si no els hi foten aquí, bronca... Per venir a aquesta tertúlia no m'ha trucat ningú, m'ha trucat Jordi Basté, entra tu al cap! Però si no t'estic discutint això... Tu no m'estàs escoltant, no, et poses molt nerviosa. Ets un maleducat, un engraït. I tu per què et creus que estàs aquí? Torno a insistir. No qüestiono per què estàs aquí. Estic dient que tothom ha de saber qui està subjecte a disciplina de partit i qui no. M'entens? I això, que la gent del PP està subjecte a disciplina... Algú ha trucat aquí per dir el que has de dir? Algú ha trucat aquesta tertúlia? Ningú ha trucat aquí per col·locar-te tu. Ningú ha trucat i ningú ha tret cap missatge per dir-ho. Sisplau, ja de la broma, eh? Tu no m'estàs escoltant? Que és que estàs dient... Estàs falsejant. Estàs intentant desprestigiar-me, dient que jo estic rebent... Vols que et contesti jo? No, perquè no. Si ho és. La pregunta no és per què està aquí. La raó per la que dic això no és... Tu creus que jo estic rebent missatges dient-me el que haig de dir? De veritat ho dius? Sí, perquè m'ho has dit tu. Però què dius? M'ho vas dir tu fa un parell de setmanes. Vas dir que rebies bronques, que deies coses malgrat el que després et renyaven. M'entens? Ja se'n va. Vaja. Vaja. Un quart i un minut de 10. Ai, senyor. Mira com ho foteu difícil tots plegats, eh? Però és militant o no? Ja t'ho dic que sí, però t'ho diu ella, però això ja ho saps. No passa res, i és una meravellosa tertuliana que l'acabem de perdre ara mateix. Cort Inglés. Unió està disposada a sortir del govern. Sí, no? Sí. Que tal, altre, que faltava pel duro. No. Hola, Noemí. Hola, què tal, com esteu? Fatal.